El projecte Inèditos treballa per a la millora de la qualitat de vida d'infants i joves amb malalties rares i ho fa a partir de 3 línies d'intervenció. Ofereix suport psicopedagògic als afectats i a les seves famílies, investiga per donar resposta a les necessitats que es detecten en aquest àmbit i contribueix a la formació de l'alumnat de la UIB que col·labora en el projecte utilitzant la metodologia d'aprenentatge-servei. Des del seu naixement l'any 2003, el nombre d'aquests voluntaris universitaris no ha deixat de créixer i això permet oferir atenció a un major nombre de persones afectades i alhora millorar la qualitat de les intervencions. Actualment col·laboren un total de 53 voluntaris, 27 dedicats a l'atenció a la unitat de crònics de l'Hospital de Son Espases i d'altres 19 dedicats a suport domiciliari, realitzant visites regulars a les cases de les persones afectades per oferir un servei psicopedagògic adaptat a cada cas. També hi col·laboren 7 professors de la UIB. Intentar fer transferència de coneixement, aquest coneixement que se generen dins la comunitat universitària que serveixin per donar un servei molt concret i molt específic, que és aquesta millora de la qualitat de vida. I en el mateix temps procuram un escenari, un espai on els nostres voluntaris, són nostres voluntaris perquè fonamentalment són dones, puguin desplegar les competències i millorar les competències que han treballat durant els estudis de grau o de postgrau i fins i tot de doctorat. Jo crec que això és el que fa d'aquesta associació d'Inèditos un espai i un escenari molt interessant per donar un servei a una part de la societat que necessita, que té moltes mancances i té moltes necessitats, i per una altra banda complementar mitjançant la pràctica amb escenaris, amb espais reals, aquesta formació que vos comentava abans. Nosaltres premi vam estar molt contents. Vam estar molt contents per reconeixement, evidentment, però per altra part, quan també vàrem veure que representava una dotació econòmica, vàrem pensar que ens permetia atendre uns infants que fins ara no teníem, precisament per falta de recursos, perquè també té un cost important atendre aquests alumnes, tot i que funcionem en voluntariat, i per tant ara podem arribar a infants que estaven en llista d'espera. Però per altra part també va ser molt important pensar que dona visibilitat a Inèditos i d'aquesta manera també se pot donar a conèixer una cara diferent del jove universitari. A vegades jo crec que els joves tenen una mala imatge, no? I aquí se veu aquesta part solidària, altruista dels joves que realment val la pena donar a conèixer, perquè els joves d'escollir bé, el manco és que fan feina en nosaltres són realment així.